bona Joan. Hola, Gerard. Benvinguts a la Zona Z. Bona tarda. Ja estem acabant la temporada, però bueno. Anem a començar per una pregunta que fem a la majoria de convidats, que és que ens digueu cadascú el nom sencer. Vale, jo pensava que em preguntaries qui és en Joan i qui és l'Adrià, que és la nostra pregunta del setè art. Bueno, doncs jo et dic Joan Fontanell Espinar. I jo em dic Adrià Besalú Marquès. Vale, i fa poc que us heu estrenat al món de la ràdio, a Ràdio Sarrià, amb el programa El Setè Art. Correcte. Com us van les sensacions que teniu vosaltres del programa? Home, jo crec que les sensacions van de 0 a 100. És a dir, vam començar amb 0 experiència, ara podem tenir 0,1% d'experiència, però jo crec que la feina i la il·lusió no ens guanya a ningú. Jo crec que si t'escoltes el primer programa i t'escoltes l'11è, que va ser l'últim, jo crec que hi ha una millora increïble. I com creieu que va la rebuda del programa? Bueno, molt bé. Nosaltres vam començar, tal com ha dit l'Adrià, amb molta força, amb molta il·lusió, i a poc doncs, anem guanyant en seguidors i anem guanyant amb gent que es va coneguent també, i això per nosaltres és molt important perquè doncs, ens agrada, no? Vull dir que ens escolten i que... I quan us sorgeix l'idea de fer un programa com el Setè Art? Bueno, això va ser una idea que ens van proposar el mes de gener d'aquest any, del 24, amb tota la situació de la Ràdio Sarrià, que ara si vols entrem, si no, no. Sí, no? Podem fer un apartat, Joan? Però s'obria la porta que col·laboradors fessin programes per Ràdio Sarrià, i com que nosaltres ens coneixem de fa molts anys i ens agrada cinema i sèries, van dir, bueno, per què no fem un programa d'una hora de cinema? Bueno, l'Adrià s'ha deixat un trosset, també. Cal dir que, a veure, en principi, quan la ràdio era privada, jo sempre li comentava a l'Estela, la meva parella, que em faria molta il·lusió fer un programa de ràdio, però un dia em va comentar que la ràdio es passava a ser pública i em va dir que podia ser, que seria possible. Llavors jo li vaig comentar a l'Adrià, que treballen plegats, si realment li feia gràcia, perquè en sap molt de cinema també, és un noi que retén molt els noms i sap molt de directors, actrius, i em va dir que sí, es va aventurar. I el tema aquest de l'hora n'hauríem de parlar també, perquè clar, quan va haver-hi la reunió, és veritat que... Nosaltres ens vam tirar directament a la piscina. Exacte. No havíem fet mai ràdio, les altres persones que proposaven els seus programes deien mitja hora, fer píndoles, i nosaltres que entenem, com que fem classes d'una hora, nosaltres diem, doncs fem un programa d'una hora. No hem fet mai ràdio, potser hauríem d'haver començat 20-30 minuts. I vam començar una hora i ara ja portem uns programes d'hora i quart, hora i 20. Tenim un amic que tenia un programa de cinema, i tu recordes la ràdio? O la SER de Girona? La SER, em penso, I clar, quan es va preguntar què durava el programa i li van dir una hora, es va flipar, va dir, no, diu, en sèrio? Diu, sí, diu, no sabeu el que heu fet vosaltres dos. I llavors és quan van dir, l'Adrià va pensar, ostres, doncs sí que ho farem això? I no, a vegades fins i tot una hora i mitja, Ens queda curta. A nosaltres ens passava el mateix, que vam arribar el primer dia i jo, primer dia a la ràdio, què farem? I ens sentem i diguem, no hi havia ni el rellotge, que sempre ho explicam, que no hi havia el rellotge encara que hi posat. I ens sentem i diguem, doncs anem a fer-ho més o menys a càlcul d'oïda i de com anem fent. Nosaltres anàvem fent i dèiem, i veiem que en Josep, el tècnic de so, ens fa així. I diem, doncs deu ser que ja portem una hora i que ja hem de plegar. I nosaltres diguem, com podem, tallem en Jordi i diguem, fins aquí, ja hem acabat, no sé què, i es diu, però és que he fet 45 minuts. I jo, com que 45 minuts? I a partir d'aquí, després ja es van posar el rellotge i tot això, i era, ara portem una hora. Com ho tallem? I ara ja sí que ha canviat, però els primers dies una mica de posar-te en situació de tot, perquè... Bueno, nosaltres els primers dies encara avui ens costa. De fet, ahir li estava comentant que jo, almenys, en el meu cas, necessito un rellotge meu d'aquests, exacte, amb el mòbil,
per veure el temps com passa, perquè jo perdo la noció del temps. A mi el rellotge que hi ha allà dalt no em serveix, no? No, te farem un especial per tu, Joan. Ens haurem de posar a la taula. Sí, I per molt que facin així, jo, o sí, que ens és que vagi clar, cada 5 minuts. jo passo tot, diu, sí, però ara tenim, no? Vull dir que quan ve una persona, és el que vas... Però és amb el tema entrevistes. Exacte, estem parlant del tema entrevistes. Tu quan piques el programa, les seccions, tu ja menys calcules més o menys una pàgina que equival a tal, no? Però quan portes una persona i prepares, potser sí que ens passem amb les preguntes, però clar, després d'una pregunta que li fas surten repreguntes, no? I depèn de la resposta que et dona un convidat, ostres, tu agafes una branca i això se'n va enrotllant. I ara l'última que van gravar l'altre dia, que la van gravar un dissabte, ens vam anar de temps, però bueno, super encantats. Vull dir... Sí, el que passa és que, per exemple, en aquesta última entrevista que vam fer el dissabte, en Jordi Martínez, que és un dels directors de la Cucullona de Girona, aquest noi venia de per allà a Lleida, no? Que ens va dir que va fer 3 hores de cotxe. Per tant, tu no, en el fons ens sentim malament que aquest noi vingui faci 3 hores de cotxe per potser fer mitja hora d'entrevista, que, bueno, que clar, que és això, no? Però dius, bueno, allargues una mica més, no? I també són gent que, bueno, que dona molt, no? I parles de cinema, parles en aquest cas del festival, i s'allarga, i perquè es van dir que talléssim, si no, potser haguéssim estat 2 hores. Sí. Doncs vosaltres en el dia de l'especial dels Oscars us deviu sentir de dir tenim temps. Bueno, i al final, no sé si ho recordes, jo encara volia seguir, que era tard, doncs bé, seguim igualment. Bueno, jo aquell dia, al final, ja estava cansat, perquè... Bueno, allò que pensava, vale, ja hem parlat del que havíem de parlar, però ja s'allargava un xic massa. A mi, les coses... A veure, quan s'allarga, però dius, ja ateca, ja m'atraca, no? Com diu, ja... Doncs vale. Però quan dius, bueno, va, ja està, ja ho hem dit tot, no? I a mi se'm va fer un mica llarg. A ell encantadíssim, però jo ja estava dient... Pensant, tio, vinga, ja està, no? Ja hem parlat, ja està. Ja ho hem dit, no queda res. Ja ho hem dit. Doncs, aviam, ara anem a parlar una mica sobre el vostre programa i ens agradaria saber quin ha sigut el vostre capítol preferit a l'hora de gravar-lo, que heu rigut més, que hi ha hagut més anècdotes, que us digueu, m'agradaria repetir justament la gravació d'aquell capítol. Zona Z. Ostres. Tots són molt especials, No en portem molts, no? 11 programes a hores d'ara, però jo sobretot, jo recordo en general, ara deixem pensar, però quan fas entrevistes, nosaltres no som periodistes, no hem entrevistat, fent una entrevista normal no ho hem fet mai, no? Estem acostumats a parlar, però quan porta gent que nosaltres considerem que tenen un estatus, ostres, important, no? Jordi Calvet, Ivan Molero, fins i tot la gerent dels Ocine, no? Que tenen un càrrec important, i li fas preguntes i aprens coses, ostres, dius, tinc l'oportunitat, i poder hi ha gent, poder ens han escoltat 3 gats o 4 gats, però si aquestes persones han après coses al mateix temps que nosaltres, això jo dono molt de valor. Sí, totalment d'acord, però per mi potser l'entrevista més especial va ser la primera. Jordi Calvet, perquè era la primera entrevista, ens estrenàvem, no?, una mica, i estàvem molt nerviosos. De fet, jo sóc molt nerviós, ja ho sap ell, i a vegades m'entrebanco, però és més pels nervis, també, una mica. Però aquella sí que va ser molt especial. Després hi ha d'altres, que totes són molt interessants, no? O quan va venir en Joan, no? En Joan Planagumà, que és el viola, van portar un viola per parlar de Gàtaca, però clar, és company nostre de l'escola, és un biòleg i ell és professor d'ESO batxillerat, però veiem cada dia, és un que ha fet ràdio tota la vida, i doncs tenir-lo ja al nostre costat, que ens estava mirant, per mi, que és com si m'estigués avaluant, no? Me sentia així una mica, no? Però bueno, si parlant de la que no se m'oblidarà mai, la primera, la Carol, la gerent dels Ocine, molt bé. Una meravella. L'Edu Massana de Timescape. Home. Que dius, bueno,
és una persona que té un negoci com qualsevol altre, no? Però bueno, tu fas escapes, tema pel·lícula, li fas preguntes i sobretot quan apaguem el micro, vull dir, tots els convidats són tal com són al micro, no aparenten ni res, o l'Ivan i la Mònica de Starraco, no? És a dir, jo no els coneixia, ella els coneixia, i et traten com si fossis un company més i, ostres, són sincers, sobretot. Nosaltres, me'n recordo, quan vam fer el primer programa que vam fer, el 2023 principis, 2022 finals, 2023 principis, que clar, era la primera vegada que ens posàvem davant d'un micro, davant d'una càmera, i jo perquè em deixo anar ràpid, però hi havia mateix l'Àritz, era la primera vegada que ho feia, hi havia una altra noia, i era jo, vale, aviam, tenim un convidat que ara mateix me'n recordo que tenia, jo què sé, 100.000 seguidors a xarxes. Som aquí 3 nanos de segon d'ESO, tercer, que estem aquí amb 2 d'això ben posats, amb un micro i una càmera. I és allò que de cop deies, estàs allò amb el nervi del principi, o bueno, allò va durar fins al final. Però hi era, vale, serà, bueno, l'entrevista serà jijijaja i a la casa dirà, bueno, ala, aquí us quedeu, ja hem fet l'entrevista. I no, després me'n recordo que em van convidar a fer una entrevista de TV Girona i en allà me diuen t'hem preparat un vídeo de no sé què i sortien aquests convidats dient rotllo que gràcies per convidar-nos, que els havia encantat molt i encara ens seguien parlant per xarxa. És allò que dius, gràcies a la ràdio, fet podcast o el que sigui, estic coneguent a gent que dius es queda. Mira, estic totalment d'acord, Jo he après molt, per exemple, fent ràdio, He après molt perquè també m'han fotut molta canya. Aquí l'Adrià, com el veus... Tots rebem canya, però és la millor manera de... O l'Estela, la meva parella, m'han fotut molta canya perquè sí que és veritat que jo sóc una persona que sóc molt impulsiva, no? I a vegades em costa, he d'aprendre a parar, a deixar parlar els altres, no? Però això, ja dic, no perquè no ho faci expressament, sinó perquè realment sóc així una mica, no? I bueno, és un procés d'aprenentatge i també estic totalment d'acord amb el que has dit abans, s'ha de tenir un parell de nassos per posar-se davant un micròfon, no? Nosaltres al principi ho dèiem, ostres, tu, no sé si ho estem fent bé, i la gent és el que ens deia, dius que no, és igual que feu vosaltres, és que no ho fa qualsevol, no? Vull dir, que es posi davant d'un micròfon una altra persona a veure com ho fa, no? I a part d'això, doncs, que vas aprenent, no? Vas aprenent les parts tècniques, no? Tot i que nosaltres ens ho mirem més de segona línia, però ara d'aquí poc, quan surti poder l'estiu ja ho haurem fet, no? Anirem a Calonja a gravar unes coses, ostres, doncs ens haurem de portar un portàtil i un micro i fer coses tècniques que fa 6 mesos ni pensàvem, no? O quan anem allà a l'estudi i veiem el tècnic en Josep que va preparant coses, tu estaràs allà observant, no? I dius, ostres, poder no ho faré mai, però sempre aprendre coses. Bueno, no ho faré mai. Bueno, poder a la que en Josep estigui malalt... El que han dit, no sé si us han dit, però ho diran demà a la reunió. Sí, bueno, reunió per parlar... Un canvi de rols, vols dir? No, reunió per parlar de Sant Jordi demà. Bueno, hi ha altres coses. No, hi ha altres coses molt sèries. Sí? Aquí es pot parlar ara o... Sí, però no us han dit res, Sí, perquè això és... Que es volen fitxar d'un de RAC1 o de Catalunya? Sí, us envien a TV3. Avui m'ha arribat un xec amb 5 euros. A tu també? Sí. D'on ve? Jo pensava que era d'en Gerard. De Gerard, sí, clar, home. Sí, és d'en Gerard. Bueno, doncs, això. I us ho explico una mica. Sí, sabeu que hi ha la sala principal... Tu saps coses quan no sabem? Pot ser, no sé. Però nosaltres estem a la ràdio, hauríem de saber. Ja, flipa. No, doncs, aviam, hi ha la sala grossa, que és on gravem, que hi ha el rellotge ara, que és on heu gravat fins ara. Sí. Vale, al costat hi ha la sala del tècnic de so. I després hi ha una sala que ja està plena de suros. Vale, doncs, d'aquí poc temps... Sí, un mes i alguna cosa. Hi haurà a la sala aquesta de suros, es gravarà allà. A les dues sales, a la nova i a la... Vale, aquesta nova que dic i a la que haurà fins ara. No, home, no, ens estàs llavors us dic en sèrio. Mira, no pateixis que a en Josep li portem, no sé, portem a sopar de tant. Cada dijous li portem a sopar i... De fet, el dijous, no, em dic que portem unes birres perquè vam gravar l'entrevista dissabte i l'entrevista dura 1 hora, per tant estarem allà així, que ja portarem uns quicos i unes cerveses i les portem també per en Josep, per tant... Home, en Josep no, en Josep ens estimem molt. Ja.
Bueno, no és com... No ens explicaran tot. Ens adaptarem com tots els programes i ja I està. nosaltres el que fem és parlar de cinema, vull dir que... Algú haurà de posar les musiquetes. No, pujar... I si no us ho expliquen, ara us ho explicaran. Al Twitch estarem allà. O posar els tràilers i nosaltres ens els baixem i... Sí. No. No sé ben bé com ho volen fer, però a mi m'ho van explicar una mica per sobre, perquè com que estudio això em van dir què et sembla això, no sé què... Ja, el que s'hagi de fer es farà, exacte, tal com diu l'Adrià. Aquesta vegada et dona raó. Ostres. Vull dir que aquí, tal com ens veus, tenim molts piques, Però dona un rotllo, perquè ens estimem molt. No, i tant. De fet, sempre me diu, Joan... Jo m'ho apunto. Sí. Qui hauria d'imaginar que tu i jo faríem un programa? Exacte. Perquè vosaltres no us coneixeu. Buf! Ara l'any que ve farà 20 anys, quasi. Sí. Bueno, no, Sí. quasi no, 20 anys. Sí. Bueno, jo vaig començar aquesta escola i a cap d'un any va arribar ell. Jo porto 21 anys i ell tu portaràs... Bueno, jo 19, tu 21. Exacte. Llavors, ell porta millors comptes que jo. I ens portem molt bé, estem al mateix despatx, hem fet diferents cosetes junts, no? També, vull dir que hem donat alguna xerrada a la universitat Pompeu Fabra sobre temes de vídeos en anglès, donar classes en anglès, i bueno, hem fet cosetes així també aquí a Girona, vam fer aquell curs de professors un estiu. Perquè els dos sou profes d'anglès. Sí. Exacte. Ok. Però normalment el que acostuma a emmerdar-lo qui és? Aquest senyor. Vale. Aquest senyor, hombre. Com que sé que sempre puc comptar amb ell, doncs ja està. Exacte. I com creieu, si s'hi de fer una valoració, la rebuda de part del públic del programa, la trobeu que... Noteu el calor del públic o...? Jo ho jutjaria per dues maneres. Clar, nosaltres tenim, a través de l'aplicació iVox, no, pots veure les baixades, això és una manera, no, un barem de mirar-ho. Pels familiars i amics i coneguts, no? Que aquesta és la més fiable sempre. Bueno, aquests ja els tens al sac, fiable. no? Però bueno, a vegades depèn de l'opinió que et donen, dius, bueno, clar, ho dius perquè ets familiar meu, no? Bueno, fiable em refereixo que la tens de primera mà, que, sí. que no passa per una aplicació ni res. No, exacte, en directe. I l'altre, i això de donar, ves, ara en Joan estem repartint això, aplaudiments, l'Instagram. Sí. És a dir, l'Instagram no jutjar pels likes, perquè tu pots donar 50.000 likes i és apretar un cop de dit i ja està, i no cal escoltar. Però bueno, a la que pengem o no, les recomanacions dels oients o pengem ell que fa els muntatges dels programes anteriors i la gent va mirant, això va fent un xup-xup, no? I no, l'efecte xarxa i a l'hora, per exemple, de demanar convidats, si els hi passem un link del programa o els hi enviem fotos d'altres convidats, directors, i això és una manera de treure més convidats, no? Fer l'efecte xarxa. Bueno, jo penso que és un conjunt de coses, també, Vull dir, tal com ha dit, és Instagram, que ell no tenia Instagram fins que vam començar el programa. És veritat. Bueno, jo vaig dir, fins que no arribem als 1.000. Bueno, ja arriba abans. La seva mare m'enviava privats dient hem d'aconseguir que l'Adrià es faci l'Instagram. Sí, tenia abans la teva mare Instagram que tu. Ui, tant. Sí. El meu germà li va configurar. Jo era anti-Instagram, ho sento, era anti-Facebook, però... I bueno... hem de fer sacrificis. Jo he après... A mi sempre les xarxes m'han agradat molt i l'Instagram també l'he fet servir molt, però justament amb el programa he après molt més a fer servir l'Instagram, no? I a mi m'agrada, sí que requereix temps, perquè tu ja saps que porta temps, però tenir un bon Instagram i que estigui actiu és molt important, perquè a veure, la gent veu, per exemple, tal com has comentat, no? La recomanació de l'oient, doncs posar-la a Instagram o a Stories, pel·lícules o fotos amb el nostre entrevistat, convidat, doncs allà, tot el que va fent, pel·lícules de les que hem parlat, doncs també allà, no? Vull dir que és una cosa que la gent digui, vale, vull anar a l'Instagram i a veure què em recomana el Setè Art, que pugui entrar allà i digui, mira, doncs hi ha aquesta pel·lícula, no? Una mica que vegi tot això que fem. Crec que és important. I a més que ens escoltin. Jo crec que a vegades ens escolten més. És molt complicat que al principi t'escoltin moltíssimes persones, per suposat, no? I també, sempre ho hem comentat, fer un programa molt fresc, no? Pots trobar programes de friquis que estiguin 3 hores xerrant i que estiguin i dius, joder, m'acaba de mitja hora i dius, quin tostón, no? Ja, que a vegades jo algun programa que és que dura molt dic, per 2 i fora, exacte. Nosaltres, doncs mira, posar tràilers, posar música, vull dir, bandes sonores, vull dir, fer alguna més fresc, no, diguem, que la gent li agradi, que passi bé, no? És aquest el nostre objectiu.
No, i sobretot els convidats. Jo crec que l'efecte és més convidats, no? Tu portes la gerent del Zocini, portes un director, portes un escriptor, portes un d'un escape o d'un que organitza esdeveniments, i, ostres, estàs tocant molts pals a cada setmana. Sí, i al principi, quan comences a contactar convidats, és allò de dir... veiem que sí, mola, No, un cop no, comences... el primer. El primer convidat, allò que li envies... Hola, sóc en Gerard, tinc un programa, si vols venir, i li tires la carta, és allò, bueno, no sé si em contestaràs, però... Tires la canya a veure si cala, no? I ja després, un cop el primer, després ja el missatge que hi ha, el millores, agafes el segon i ja penges, he tingut aquest i aquest, el següent, i com va el programa, què feu, quina gent ve, aquests. Vinga, jo també. I és allò, després del primer ja és una mica cadena. És l'efecte bola de neu, no?, que diuen. Que aconsegueixis, i van tenir molta sort el primer entrevistat, en Jordi Calvet, no?, que a través de contactes vam aconseguir. I encara que dius, Jordi Calvet no és Spielberg, no ho és. Però si això porta, no?, Ivan Molero, et porta no sé què, o com que té a veure, no?, amb l'Ajuntament de Blanes, té contactes i això et porta al Festival de Cinema de Blanes, és a dir, és l'efecte bola de neu. Home, jo me'n recordo que el primer convidat flipàvem. Mira, en Jordi Calvet! El primer convidat, en Jordi Calvet, quin nivellàs! Que a veure, que és un nivell, en Jordi Calvet. Ha fet un curtmetratge que ha guanyat molts premis, i per nosaltres portar un senyor com Jordi Calvet, un director, doncs va flipar. O que vingui l'Ivan Molero de Barcelona. Expressament. O el de l'altre, el dissabte passat... el dissabte passat. 3 hores. Sí. Estem molt contents de la rebuda que han tingut amb els convidats. També cal dir que han tingut alguna decepció també, no? Si vols explicar-la, vull dir... Sí, però potser quan s'emeti aquest programa l'entrevista ja s'haurà produït. Potser no la veurà. Però bueno, sense dir noms, tenim 2 directors veneçolans que han fet una pel·lícula que està molt bé, sobre avions i aeroports. I l'han fet al cinema. L'han fet al cinema, estava a Movistar a Filmin, vull dir, no és un grup de veneçolans que han rodat és que crec que ja sé de qui esteu parlant. Me sona la trama que esteu dient. El títol és en anglès i té a veure amb els aeroports. I per un malentès, tot i que per la nostra part va quedar molt clar, es pensaven que era Ràdio Sarrià, però no de Girona, sinó del barri de Barcelona. Que això algun cop ho hem vist, no? Som de Sarrià de Girona. Sarrià de Ter. Sarrià de Ter, exacte. Els hi passa l'ubicació, clar, Sarrià, el barri de Sarrià Sant Gervasi, no? Suposo, diu, Barcelona. I acabant el rodatge, clar, el programa és a les 8, no acabem a les 7. Dic, ostres, si surts de Barcelona a les 7, per arribar a Sarrià de Ter, has d'apretar molt, Clar, i has de venir, imagina que era Sarrià de Barcelona. I 2 dies abans es van donar compte i va dir, ostres, no podem venir. I estava tot preparat. I és allò que va penjar. Sí, exacte. El convidat brilla per sol. Exacte. Clar, jo estava en contacte amb ells, no? I quan em va escriure el WhatsApp que dius, tio, a veure, si tu estem parlant d'això des de fa 3 mesos enrere i 2-3 dies abans me dius, no, hòstia, és que, claro, és que Sarrià de Ter, no habíamos quedado así. Diu, no, jo li vaig comentar, Sarrià de Ter, no? Sarrià de Ter. L'Adrià em va dir, Joan, abans de respondre... Espera't. Espera un dia. No vaig esperar. No vaig dir, molta educació, no? Que l'error no havia estat nostre, no? Però que no passa res, van quedar molt bé i esperem que vinguin. Però sí que et quedes... A vegades hi ha aquests petits xascos que dius, que no són allò... No és greu. Si ara es pot fer via telefònica i l'entrevista és que ja està tot feta, doncs es fa pel juny o maig. Però en general, molt bona la gent, molt bé. Sí, jo m'he sorprès de la predisposició que té. Aquest dissabte, 11 de maig, a Ràdio Sarrià arriba un especial molt musical. Arriba la gran final d'Eurovisió, presentat per la Zona Z. Nosaltres ara, crec que sí es pot dir,
Però bueno, l'últim capítol de la temporada és amb un noi de Madrid, que no podem dir quin encara, perquè això surt cada setmana, la setmana abans, surt el convidat que és, i és un noi de Madrid i també van fer el quart capítol, va ser un noi de Barcelona, i també va ser jo, dèiem, no podrà, però quan fem això que ens passa de no puedo venir en plan en persona, és que no puedo, ara oferim l'opció, que ens va sortir bé la primera, que va ser com la pilot, els dèiem, vale, tenim l'opció de fer-ho online, però has de tenir un micro a mà. Si no tens un micro a mà no podem fer un micro i una càmera. Clar. I normalment ja sabem, anem a buscar gent que sabem segur que ho tenen, perquè ho creen contingut, hem vist que ho tenen a disposició. El mateix aquí no hi tenia un micro i una càmera, i l'àudio d'aquell programa és espectacular, no sembla que sigui una trucada. I vam dir, vale, pues, a partir d'ara aquestes trucades així que ens fan il·lusió però que són difícils de moure, perquè el noi aquest de Madrid va dir és que jo vendria però no m'ha surt rentable. Home, clar. Diria que si hotel, que si tren, que no sé què, i vam dir, mira, nosaltres podem aportar aquí els coixins que tenim allà i la taula, t'estires i matí marxes, però... Gerard, jo t'hem de dir que el nostre objectiu, en aquest cas, en el setè art, no és, en principi, a veure, si hi veu un director com Steven Spielberg, fantàstic, no? Però sí que el nostre objectiu és portar gent que sigui molt propera al nostre públic, no? Diguem, dir que tampoc no busquem grans actors i grans directors, si venen, doncs sí, però sí que també ens vindran actors amateurs, no? Que dius, bueno, jo crec que aquests s'interessen molt també, que es facin conèixer, que surten a la ràdio, i llavors realment el que volem, Adrià, n'hem parlat molts cops, és acostar el cinema a la gent, als nostres oients. Ara, si ve un Steven Spielberg, no direm que no. No li tanquem la porta, clar que no. Li poseu la fobra vermella. I tenim coses en ment que són potents, el que passa és que costa, però que tard o d'hora, perquè una cosa sí que tenim és que som persistents. Molt persistents. Persistents o pesats, també, no? Sí, que això sí. No, però per exemple, ara el mes de maig, no?, que anirem al Festival de Blanes, el primer festival de cinema de Blanes, organitzat o dirigit per en Jordi Calvet, i ens va dir que vindrien actors i actrius convidats a fer la presentació, l'entrega de premis, i diu, home, vosaltres esteu convidats, hem vist ja molts curts hem seleccionat, l'equip de preselecció, i té les portes obertes per venir a gravar. Clar, si venen actors espanyols de renom i els hi podem fer 5 minuts d'entrevista, 10, i ho podem posar, dic, home, si això ho fem al maig i vam començar a mitjans de gener, i podem posar, ara no tinc al cap els noms, no?, però uns clips d'actors i actrius espanyols que la gent normal pot conèixer i ho posem, ostres, en menys de 5 mesos és increïble. I a part hi ha podcasts que, per exemple, graven això, jo què sé, entrevistes de 20 minuts i fan un capítol d'una hora de 4 entrevistes d'aquestes de 20 minuts. I en comptes d'allò un convidat de 30, fan de 20 i queda bé. Sí, el nostre objectiu és acostar el cinema als nostres oients. Per tant, sí que si ens ve un director com Steven Spielberg no li direm que no, per suposat, però, bueno, ara ens vindrà un actor novell, que no té molta experiència, i això és el que també ens interessa, d'anar a conèixer aquesta gent. Sobretot els que comencen, que costa molt fer-se un lloc i està guai. I ara, quan és la vostra afició pel cinema? Ostres, clar, tothom deu dir, no? Quan jo era petit vaig començar a veure les pel·lis de Disney o alguna cosa així, però jo, si t'he de ser sincer, com a persona adulta, a mi em va arribar la carrera. Jo vaig estudiar traducció i interpretació d'anglès i el cinema no és que m'atraies molt, normal, però al primer o segon de carrera tenia un professor que ens va manar a traduir 2 pàgines de Pulp Fiction en anglès. Jo no sabia ni qui era Tarantino ni res, però clar, hi havia molts que es poden dir, fucking, motherfucker... Clar, i dius, ostres, 2 pàgines... I recordo les escenes perfectament i dic, ostres, com has de traduir això? Perquè no pots dir tota l'estona puto o no sé què, no? Has de buscar... I com t'ho fas? Doncs agafes la pel·lícula i te la remires, no? I mirant això vas enganxant altres pel·lícules, no? I a vegades em quedava un divendres poder mirar 3 pel·lícules seguides, no? Allà a la biblioteca de la universitat, que tenien unes pantalles amb vídeos, encara, VHS i DVDs, i em quedava mirant, no? Tarantino, i vaig descobrir
als 20-21 anys, no? El gust, l'amor pel cinema, no? Veure directors, escenes d'acció, els guions, treballar els guions, que no és fàcil, sembla fàcil, però no ho és, i això em va venir al coquet, i a partir d'aquí, en aquell mateix any, doncs, col·leccionar DVDs. Bueno, a mi em ve de petit. Sempre me'n recordaré quan els meus pares em portaven al cinema. En aquella època feien 2 sessions. No sé si tu has viscut això, no? Sí. Feien, per exemple, una pel·lícula més menor i llavors la que realment era la important, la que sortia en el pòster, no? I a ma mare sempre em portava a veure pel·lícules de por, li agradaven. Ara entenc coses. Ara entenc coses. Sí. I jo anava amb ella, potser tenia 10 anyets, 11 anyets, i bueno, ara diràs, ostres, clar, a tu mare, als teus pares, més que res a ma mare li agradava molt el cinema de terror. De fet, a ella li encanta el cinema de terror i per això, doncs, potser m'ho ha passat a mi, no? Ho porto també dins dels gens, no? L'ADN. Però sempre me'n recordaré d'això, d'aquells moments amb la meva mare, amb els meus pares, anant al cinema. Me'n recordo que vas anar a veure Rambo. Rambo. Això com et deixaven entrar al cinema? Perquè... Bueno, a Benidorm, perquè nosaltres anàvem de vacances a Benidorm en aquella època, t'estic parlant de fa molts anys, no? I me'n recordo d'anar a veure Rambo, sí, i una pel·lícula que m'agradava, que em va marcar. I llavors, sempre m'ha agradat molt el cinema. Quan anava a l'institut, ja estic parlant de 30 anys enrere, doncs ja els divendres al cinema. Era la meva manera de desconnectar. Avui en dia encara hi vaig els divendres al cinema. Per tant, a mi el cinema sempre l'he portat molt a dins meu. Mai m'havia fixat amb els noms de directors, d'actors, actrius, perquè realment el que jo volia era gaudir de la pel·lícula, no? I des que vaig conèixer l'Adrià, que sempre hem parlat de cinema, de sèries, doncs m'he hagut de fixar molt més amb els noms de directors, d'actrius, perquè ell doncs, el conèixer molt millor aquest món, diguem, se'n recorda molt millor que jo, doncs també m'he obligat. I ara amb el programa doncs encara m'hi he de fixar molt més, i no és que no m'ho sàpiga, sinó que, bueno, pues que a mi m'era igual, no? Dic, va, jo vaig veure una pel·lícula tal, doncs perquè no... Sí, si és un Steven Spielberg, per suposat. Si és un Tim Burton, per suposat. Però a vegades no t'hi fixes amb l'actor. Dius, mira, aquesta pel·lícula pinta bé, he vist el tràiler, s'ha acabat, no? Vull dir que no m'és igual el director, dirà actors, actrius. I ara estic positivament, doncs m'hi fixo molt més i, bueno, per això és un procés d'aprenentatge. Per això t'he dit abans que la ràdio m'està fent aprendre moltes coses. I si en el vostre programa, posem pel cas, vale? Feu una temporada 2 l'any que ve. Home, esperem que sí, no? No sé, Home, estem pendents de... Sí, si hi ha un bon xec. Exacte, aquí... El contracte s'ha de veure, Gerard. Doncs, posem pel cas que el contracte és bo i tot i ho tireu endavant, vale? zeros. I us diuen, hi ha d'haver una secció en la qual un dels vostres convidats de la temporada anterior ha de ser el resident. Vale. L'ha de presentar ell. Llavors, quin seria aquest convidat de moment dels que heu portat fins ara? És a dir, resident vols dir presentar un programa esporàdic o ha de ser que sigui nosaltres, una tercera persona? Una tercera persona. Sí, per exemple, teniu la secció de la recomanació del públic, la de... Sí, o les escollides... Per exemple, doncs, posem per cas que ara no hem d'afegir una de, per exemple, de bandes sonores, que és el que fa, que jo li la Neus, pobra, que és la Rosa. Sí, no li diguis que... Doncs, posem per cas que ha de fer aquesta secció. Doncs cada programa, aquella secció, la presentaria aquesta persona. Vale. Adrià, tu primer. Home... Hem de coincidir o no? No té per què. Vale. Estem parlant que aquesta persona estaria disposada, Sí, no? sí. Bueno, no. O no. O l'hauríeu de segrestar i tancar-la a la És ràdio. igual, però, Aquí ja... clar, a veure. Home, jo crec que l'Ivan Molero. Sí? Te l'he tret? M'has tret un d'ells. A veure, tampoc hem portat 58 convidats, però sí, o l'Ivan Molero... Jo crec que o l'Edu Massana Time Escape estaríem superdisposats. Mira, jo penso que al nostre programa també hi faltaria una veu femenina. Crec que això li donaria un punt important, no? I la Caro va mostrar un coneixement, doncs, molt de coneixement a nivell de pel·lícules, li agrada molt el cinema clàssic i crec que l'agafaria ella. Ara, un Ivan Molero
sense cap dubte, i veient com parla i els coneixements que té l'Ivan, perquè, a veure, és increïble. Però ja dic, o fins i tot, no sé, també bons, bueno, és que tots en general, no? També, vull dir que... en Jordi Calvet, o en Jordi Martínez, que va venir, o David Ruiz, clar, a veure... Els de la Cucullona. Els de la Cucullona, doncs jo crec que qualsevol d'ells, però si hem d'agafar algú, personalment, una veu femenina donaria aquest punt al nostre programa, també, no? També, sí. Que sí? I ara, si us haguéssiu de posar d'acord entre un dels dos que heu dit, quin seria? Home, jo m'hi vendria fàcilment. Amb la Carol va ser una entrevista molt agradable i té coneixement, per tant, si a ella li va bé, cap problema. Sí, però més que... No, ja pel coneixement, perquè té aquest punt de... No? Sí, però no, I perquè és una veu... El motiu no perquè sigui femenina, sinó que fa bé, sí. Si hi ha una... A veure, potser una noia també té una altra manera de pensar, també una altra manera, no? Un altre sentiment, més... no sé. Més relaxat, poder no va tan directe a barraca, no? Poder s'ho pensa més. Doncs bueno, Carol, aquesta és la teva invitació poc formal a participar al setè art. Deu tenir poca feina. Exacte. Carol, com vulguis. Però bueno, qualsevol d'ells, vull dir que no ens tanquem, No, això mai. Però, ara l'última pregunta d'aquesta secció, i ja la tanquem, que portem uns 38 minutets en aquesta secció. Llavors, és la pregunta que fem a tots els convidats: quina festa de poble és la vostra preferida, la que viuríeu una vegada i una altra i una altra? Home, jo no puc dir res de Sarrià, perquè no ho he viscut, però jo soc de Sant Gregori i recomanaria l'Aplec de Sant Gregori, la festa nacional, diguéssim, local. Bueno, aquí, doncs, potser la festa major, però si pogués escollir alguna festa que no fos com la festa major, doncs jo agafaria el Sarrià-Manga. Sí? Sí, no sé si val. Sí, tant, de compte. Aceptamos pulpo, ¿no? Sí, Sarrià-Manga com la festa popular. Exacte. Doncs Sarrià-Manga, perquè a mi m'agrada molt aquest tipus d'events, fins i tot vaig molt a Sitges cada any, no me'l perdo ni una, però no té res a veure, no? Estarracó, tampoc me la perdo. Jo crec que són events per friquis, nosaltres som friquis, si vulguis o no. A veure, festa major, per suposat, concerts, jo crec que aquí al poble és de les festes que tira més, però si me deixes escollir entre festa major o events, jo faria el Sarrià-Manga, sí. Doncs ara, abans de passar a la següent secció, com sempre, tenim una secció musical a la que avui tenim del disc de la Joss Jou, la nostra convidada del tercer programa, Torno a ser jo, dintre música. Em vaig prometre que no em tornaria a passar. No vaig saber sortir d'aquell embolic. No vaig poder escriure un altre desig. Tant de temps amunt i avall sense saber on acabar. Tant de temps no puc veure on no vull pensar. Altre cop a començar, caminant sense parar. No sé com podré arribar. Dins meu torno a trobar el sentit. Veig que cada dia molt més i feliç. Ja em puc creure capaç de ser una fera. Torno a ser jo, torno a estar sencera.
l'amor és complicat, més que un ensurt, ple de cops i malestars. Ho sé, segur, m'endú, l'amor és pur. Aquesta és la clau, torna-m'ho a dir, sé que va ser ahir, quan ho vaig sentir, no puc ni pensar, no sé imaginar, volar sense mi, volar sense mi. Tant de temps amunt i avall, sense saber on acabar. Tant de temps no ho puc veure on no vull pensar. Altre cop a començar, caminant sense parar. No sé com poder arribar. Dins meu torno a trobar el sentit. Veig que cada dia moc més i feliç. Ja em puc creure capaç de ser una fera. Torno a ser jo, torno a estar sencera. Dins meu torno a trobar el sentit. Veig que cada dia moc més i feliç. Ja em puc creure capaç de ser una fera. Torno a ser jo, torno a estar sencera. Em vaig perdre, no sabia on anar. Em vaig prometre que no em tornaria a passar. Doncs ara, hem acabat de la secció musical, però abans de començar amb el debat, vull dir una cosa, i és que, no sé si ho heu notat, però hem canviat la intro del programa, l'hem fet uns petits canvis, després si voleu us la poso, I tant. i que ja la teniu disponible a Spotify, la podeu escoltar sencera, perquè aquí són en 30 segons, però a Spotify la teniu uns 2 minuts amb alguna cosa, i a part teniu les dues versions alternatives que vam fer abans d'aquesta, llavors les podeu escoltar des d'allà. I ara, seguim amb l'Adrià i en Joan, ara us he mirat bé, en el que parlarem sobre com estan afectant les vagues de Hollywood al món del cinema en general. O sigui, cinema... Bueno, i de fet, actors... Actors no gaire, més guionistes. Sí, però Guionistes. fa poc també va haver-hi la d'actors, no? D'actors, no sé si recordo... No, fa poc, poder 2007, Bueno, fa poc. no? No. Potser 2007? No, Jo de guionistes jo ja existia films allà enrere. i jo existia allà i era conscient, Sí? Home, aquesta última va ser la de guionistes. Jo sé- guionistes, sí, però però sí sí que... que és veritat. Jo crec que n'hi va haver una, no sé si va ser el 10 o 12 poder. 2021 o una cosa Sí, així, tant. Doncs no, Bueno. vull dir, amb el Covid i això ho dubto, no? Vols dir... Bueno, si voleu fer una busca de Google, està... Bueno, és igual, vull dir... Bueno, jo crec que els últims 20 anys, és a dir, després del 11 de setembre, no? Tu encara no havies nascut, no, però no, a partir del estava- 2000 sí que es van... Que després hi havia pel·lícules que s'estrenaven o que tu havies llegit el guió i diu, no s'estrenava fins d'aquí 4 o 5 anys per la vaga, no? Que sempre té un efecte més retrasat, no? Però bueno, si parlem de la més recent, de guionistes, jo totalment a favor. Sí? A favor, vull dir, tu per produir un canvi has de sacsejar una mica, no? I clar, pares d'escriure i això fa anar malament els productors és una manera que captin el missatge, no? Però el tema que demanàvem més, que és per cada capítol que reprodueix o cada escena que reprodueix, a cada sèrie, que els guionistes cobrin una part, no? Perquè a vegades tu quan feies una pel·lícula i aquesta pel·lícula es venia a un altre lloc o se feia la segona part, els guionistes cobraven un X de benefici, no? Però ara es miren, com que és plataforma és tot digital, bueno, però aquí hi ha una part que s'ha de pagar, no? Bueno, però no només estem parlant de plataformes, també hi ha pel·lícules que han de sortir a la gran pantalla. Jo me'n recordo, doncs, durant aquesta època, doncs, que hi havia grans estrenes que no es van poder estrenar a les dates que realment s'havien d'estrenar doncs, per culpa d'aquesta vaga, no? I que en compte d'estrenar-se doncs, el 3 al desembre, doncs, tardava potser mig any més. No? Vull dir que... I llavors, aquestes persones, com nosaltres, que estàvem esperant amb molta il·lusió doncs, certes pel·lícules, doncs vam haver d'esperar. Però estic totalment d'acord, jo crec que sí, que els guionistes realment s'ho mereixen, no? I que tothom treballa doncs, per guanyar-se, i no per amor a l'arte, no? O sigui, que diu, bueno, tu has guanyat realment el que creus que et mereixes. Però en el cas de les plataformes, clar, aquests contractes estan fets, són més antics. Clar, quan hi ha una novetat que funciona, no Netflix, Amazon, el que sigui, en els seus contractes no està reflectit
Clar, si arriba tota una nova tecnologia que t'ofereix més facilitat, el contracte s'ha d'actualitzar. Hi ha uns beneficis que s'han de repartir. Exacte. Les productores jo entenc que tot segueixi igual i tu vas guanyant, però s'ha de repartir una part dels beneficis. Jo ho trobo just. I quins efectes creieu que han tingut les plataformes de streaming des de que van arribar? Home, Déu-n'hi-do, A veure, potser molta gent pensaria que degut a les plataformes els cinemes no tirarien tant, no? I realment, mira, l'altre dia vaig parlar amb la Carol al cinema i em va comentar que la gent va més al cinema que mai. Per tant, les plataformes, tal i com nosaltres pensàvem que farien que la gent potser es quedés més a casa, doncs no és el que està passant. Jo crec que el plaer d'anar al cinema i veure una pel·lícula amb una gran pantalla, doncs no ho traurà mai per moltes sèries, per moltes pel·lícules que t'ofereix una plataforma. Jo els divendres no deixaré d'anar al cinema perquè a Netflix o a Disney Plus doncs hi hagi una pel·lícula que sí que està molt bé, que la vull veure, però a veure, jo vull anar al cinema a veure una pel·lícula en gran pantalla. O aquella pel·lícula que jo sé que la fan a Disney Plus o doncs també la fan al cinema, doncs potser m'estimeu més pagar 7 euros o 8 euros per veure-la en pantalla gran i amb el so Dolby, etc. Tot i que avui en dia te'l pots posar a casa, tot el que vulguis, però no és el mateix. És que això és l'altra cosa, que per exemple HBO crec que, ara és Max, no sé si ho heu Ho han vist. canviat a Max, Supermax. Que jo això no ho entenc, és que encara no ho entenc, si vosaltres que hi esteu més ficats, pues ho sabeu, però ara la Warner s'ha juntat amb Discovery. Sí, l'ha comprat. Sí. Vale, però m'estic perdent perquè ara, a part de Discovery, tenien unes altres, i era Warner Bros, però es diuen que és Warner Bros Discovery. Sí. Bueno, perquè uns s'ho van menjant. Sí, s'ho van comprant i canvien els noms i el que deies HBO, amb lo fàcil que és posar HBO Max, lluita amb Max, HBO és una marca d'origen de qualitat, vull dir, tu només ficant, aquí als Estats Units més que a Europa, però tu fiques HBO i li poses Plus a darrere, o és igual que sigui, Channel, és igual, ja guanyes, no sé per què vegades es lien canviant noms. Però és que de fet ja es deia HBO Max. Sí, ja queda bé, ja està. Disney Plus, HBO Max, ja està. Però bueno, és això, les grans empreses es mengen les més petites o tots són interessos, no? Llavors sí que van canviant noms i dius, bueno... I a part, han fet un moviment que no té res a veure amb cinema, és de sobre la marca, però que ho trobo una mica absurd, que és que, si us fixeu, jo què sé, hi ha el Paramount Plus, hi ha Disney Plus, que tot això és blau, Prime Video és blau, i després hi ha HBO, que era el lila, que és l'únic que és lila, era rosa, lila i blanc, i si no fos negre, i ara s'han passat a blau també. I ara Disney Plus ha fet el moviment més intel·ligent que ha fet mai, jo crec que s'ha passat al turquesa, que és, crec, per no dir la única, que l'únic que s'assembla una mica és el Prime Video. Sí, que també és un blau més fosc. I tens el que va per la seva carretera, que és Netflix, no? Vermell. Sí, no, Netflix va a part. Mengen a part. Home, jo realment no havia passat mai amb el tema dels colors, Però sí que tens raó. Però jo sí, perquè estudio d'això i m'hi fixo. Tu quan veus un guanyador, un que s'avança, que està al top, i tu copies, intentes imitar, no? I si no pots copiar per producció, perquè no t'arriba al nivell, doncs copies per aparença, no? Però em penso Apple TV és blanc, no? Blanc i negre. Blanc i negre, bueno, aquests també van... Com que tenen diners a portes, és igual, aquests. I una altra cosa és que sí que va haver-hi vaga dels guionistes, però les plataformes no deixen d'encarir-se els preus. Per exemple, un exemple, Disney, que jo pagava 89 euros, sí, va començar a 60 algo. Ara han passat a 115, 120, no me'n recordo, però en un any, no? Vull dir que dius, bueno, vale, jo entenc que hagueu de pagar més a uns guionistes o que hagueu de pagar més per fer aquestes pel·lícules, però ells no volen deixar de guanyar. Per tant, com ho faran? Fent pagar més a l'usuari. I jo crec que al final va contra ells. Però recordeu Netflix, que no fa ni un any que va sortir tot aquell debat, que volien tallar la connexió, és a dir, si una família paga el pare i hi ha la mare i 2 fills, tots s'aprofitaven de la quota del pare, per 4 usuaris. I volia fer, no, tu pagues, doncs tu tens, és a dir, una quota
fer 4 quotes familiar o per parella. I això, diu, ostres, molta gent es donarà de baixa. Doncs s'ha vist un temps després... Però hi va haver molta baixa, Molta baixa, però els usuaris que s'han apuntat des de llavors ha superat les previsions. Però al final... Jo vaig escoltar un podcast que parlen d'això... Però jo crec que acabarà caient, tot això. Però al final això es va fer realment. Sí, s'ha fet. Jo a casa meva tenia el Netflix que me'l deixaven també, perquè... Bueno, a mi no em passa. A mi no. Però perquè tu sí... O sigui... És del mateix poble. Poder una persona que està en una altra ciutat... Jo comparteixo amb una persona de Girona, i no ens ha passat res. I no li ha passat res a ell? No. No ho entenc. A mi sí. Jo mateix comparteixo, no sé d'on és, però és d'aquí, que no sé si és del Pont Major o d'on, però jo compartia el Netflix i tenia el Netflix i m'anava perfecte, ara només em va a l'ordinador, al mòbil tampoc. A mi també. A la televisió més una mesura, has de posar estoy de viaje, que te dono un SMS per fer-ho servir 14 dies, i no va. A la tele, a l'Smart TV ja no cola, però si ho fas des del portàtil o l'iPad no, tinc un d'antic i funciona. No sé si deuen haver tret el peu de l'accelerador, poder dir, ostres, poder... Jo crec que és un error, simple. O sigui, perquè jo suposo que detecta que el mòbil no està sempre a casa. Perquè la tecnologia funciona, detecta la ubicació on és sempre, i si detecta un canvi de dispositiu, si no s'ha fet servir molt, és com que aquest és nou, que aquest no és de casa teva. Llavors, si de cop detecta que hi ha 4 dispositius a ubicacions diferents i que tots estan en marxa, diuen, Clar, la wifi no és la mateixa. Clar, llavors, el que jo penso és l'ordinador, per exemple, està a casa. Sí. I la tele també. Però l'ordinador no el tinc mateix amb el wifi de casa, faig servir un altre. I faig servir, per exemple, una VPN d'aquestes. Llavors, amb el mòbil, com que detecta que es mou, però està amb el wifi de casa, no me l'agafa. Amb el de la tele tampoc. Però amb l'ordinador, com que no està amb l'internet de casa, crec que no m'ho detecta per això. És la conclusió que jo he arribat a base de fer-ho servir, però... No sé. Algun aspecte tècnic aquí que... No ho sé. Jo no ho he notat i no conec tantes coses rares que vosaltres parleu, però ja dic, ho comparteixo amb un familiar que viu a Girona i no en tinc cap problema. Pues molta sort. Quina enveja. Que duri. No, ara ja no crec que em diguin... Bueno, és igual, fins que... Bueno, encara hi ha gent que li van arribar, Ah, sí? L'altre dia vaig veure un Instagram que posava comentaris. Hasta ahora me habías dejado utilizar Netflix, pero ahora que ya me lo habéis vetado, os mando vale. a un lugar mágico. Sí. I jo era com, bueno, rei, jo porto aquí sense fer servir Netflix fa 3 anys fa 3 anys, fa 3 mesos i no... Estic viu, he passat un altre i ja està. Però si veus també les quotes, tenim la quota bàsica i va pujant, Bueno, ja... Sí. No, de 14,95, 17... Ostres... Bueno, és que hi ha la bàsica, crec que hi ha la bàsica sense anuncis, la amb anuncis, que és 5,99, una cosa així, la de sense anuncis, que és 7 amb alguna cosa, després hi ha allò que hi havia la Premium i la no sé què. Movistar Plus ha posat 3 euros, Aquests van pujant cada any, 3, 4 euros, aquests també són Déu-n'hi-do, Diu que han millorat la fibra, la línia, però no sé si... I quina és la plataforma que feu servir més? Netflix. Sí? Sí, Netflix. Mira que a casa tenim Netflix, Disney Plus, l'HBO, i el Netflix potser ara mateix és la que més utilitzem. Tot i que a Movistar Plus cada vegada hi ha pel·lícules que estan més bé. S'estan espavilant, És més a nivell d'estrenes. És a dir, estrenes que fins ara estaven al cinema, doncs les pots veure a Movistar, o la setmana dels Òscar, moltes estaven allà. Mira, ahir mateix vas veure la de Robots, la de Robot Dreams. Robot Dreams. Perquè aquesta ve dels Òscar, però poder altres pel·lícules... Sí, la vaig veure a Movistar Plus, que jo vaig al·lucinar, vaig pensar, ostres, és veritat que hi ha moltes estrenes a Movistar Plus, i per tant, jo crec que s'estaven espavilant, s'estaven posant les piles, perquè va haver uns anys que Movistar Plus, nano, era un desastre, o a nivell de sèries, a vegades molt dolenta. Trobes les sèries americanes, doncs l'endemà ja tens el capítol... Jo me'n recordo quan jo el primer que vaig fer servir era, a part d'allò, el Clan, el Super 3, aquestes coses, que jo feia servir Movistar Plus, que me'n recordo que era Yombi. Que es deia així al principi, que jo això ho vaig viure. I me'n recordo que obries i posava Yombi, i després a darrere posava Canal Plus, que això ja també... Això ja no em va tocar tant, però ja me'n recordo que era, anaves allò, pel·lícules, 50 pel·lis, no et passis gaire. I moltes aquestes 50 pel·lis de l'any de la... Bueno, i moltes que eren
jo què sé, me'n recordo una que era Box Trolls, i després sortia Box Trolls versió original con lenguaje de signos, Box Trolls català, no era dintre la pel·li com ara que tries l'idioma, era com diferents pel·lis, però era la mateixa. I també ja t'ho contaven com a catàlogo 50, i era no, seguint el 5, que és la mateixa en diferents idiomes. Sí. I jo també voldria donar un vot a les biblioteques. Sí. Als videoclubs que tenen les biblioteques. Que hi ha moltes plataformes, però no, jo crec que la gent no ha de deixar d'anar a la biblioteca Sí, i a vegades els dispositius Ja. no van... Jo és que jo l'única cosa Però de la heu biblioteca... anat a la biblioteca de Sarrià de Ter, sisplau. Jo sí. A la Jo de biblioteca Sant petit Gregori, me'n si hem de lluitar per biblioteques... No, perdona, i a més, Gerard, Sí. tu sabràs, fa poc li van donar un premi a la biblioteca d'aquí Sarrià de Ter, doncs per... Ara no sé per què, però va rebre un premi doncs, Sí, me sona. per el tema de llibres, per tema de còmics, per tema d'OVDs, videoteca. Per tant, és una biblioteca molt important, que hi ha moltes coses, i ara parlem de pel·lícules, Hi ha una sala que sembla una biblioteca. Ja. Per tant, jo crec que també és molt important, que sí, que tenim moltes plataformes, però anar a la biblioteca i poder escollir, tocar les caixes, no? El que passa... No hem de deixar aquesta essència, que és l'essència del Sí, cinema. jo crec que moltes famílies, no sé, estic parlant sense tenir coneixement, però clar, moltes estem passant de l'aspecte físic, no? El DVD, jo a casa ja no en col·lecciono tantes, però m'agafava el DVD, tenia el reproductor i quedaves, clar, ara reproductors ja no en fan, i tot és tan online, digital, que agafar el DVD i posar-lo... I a part, jo sempre anava... Me'n recordo petit que era a la biblioteca i m'agafava... Me'n recordo sempre eren 2. 3. Era una sèrie que es deia Planeta Hoop o Hops o una cosa així, que era d'uns aliens que anaven, jo què sé, al camp i t'explicaven les coses del camp, però jo era petit, Hola, chiquipits, soy Gaba Gaba y os hablo desde Hoplandia. Voy a enviar a la Tierra a 4 de mis hoops favoritos para que recojan datos sobre vosotros e incluirlos en mi gran hoopdiclopedia. ¡Allá voy! Los hoops ya han llegado. ¡Aibe! ¡Y Tula! ¡Listas para aprender! Giran ya las ruedas y nuestros colegas todo lo quieren saber. Java está en Hooplandia y roba muy lejos también. Las motoretas cantan Con el motor que arranca. ¡Hubo que el Hoop móvil no quiere parar. Després, el Disney Magic English, Ostres! que era una sèrie brutal, la recordo molt de Ja molt. veus. Magic English, look and speak and sing and play. Hey, Magic English, have fun with Disney every day. Have fun with Disney every day. I després, en Teo, que hi havia la sèrie d'en Teo. Un niño encantador, te quiero, Teo, yo tu amigo soy. Teo, tú te sabes divertir, te quiere todo el mundo. Teo. I me'n recordo que agafava els DVDs, però la cosa que em feia molta ràbia és que després no anaven. Perquè Bueno, estaven ja ratllats, tan estaven ratllats i partits Jo i també, tot, jo també. que me'n recordo que era, vale, el poso i arribava i deia, no era esperant a que allò arrenqués i quan arrencava ja era fin de l'episodi. El que passa, tu mires famílies, torno amb el mateix tema, no? És a dir, cobres, no sé, de Disney Plus, no? 10 euros al mes, el nen es posa al sofà i té allà i pot veure les 3 d'Aladin. Clar, vas a buscar a la biblioteca els 3 DVDs, clar, és un canvi de paradigma, no? Deixa'm agafar-ho diferent. Jo dic per famílies ara, actuals. Ara, agafem-ho diferent, això. Agafes el nen, passeges pel poble, te'n vas fins a la biblioteca, el portes a la biblioteca, doncs li ensenyes que està dividit per temes, que miri les caixes, que miri les imatges, vull dir,
l'essència aquesta, doncs que potser no la viuran avui en dia, molts jovents ja no sap ni què és això. Jo vaig anar a la biblioteca l'altre dia i vaig agafar el Bueno, el Malo i el Feo, perquè, a veure, de fet... El Bueno, el Feo i el Malo. El Bueno, el Feo i el Malo, perdó. Doncs és d'una de les pel·lícules que hem de parlar, que ja la coneixem, ja l'hem vist, però mira, la vaig veure allà... I a més aquesta precisament no està en cap plataforma. No. Sí, bueno, has de pagar. Has de pagar Bueno, vull dir, cap plataforma de les que jo tinc, que jo en tinc 3 o 4. La que s'està posant també molt les piles i que és econòmica és Sky Showtime. Aquesta sí. També. Aquesta, que me la vaig estar mirant l'altre dia per sobre. Sí, he vist Però això que deia Joan, que sí, que hauria de ser, però aquesta idea a vegades la comoditat sempre vencerà a altres coses. Sí. La família que arriba a les 7 al vespre a casa i queda una hora per sopar, no aniràs a la biblioteca, que això seria el bonic, però posa Disney Plus, pam, pam, i el nen t'ho posa. I el nen aprendrà molt més. Jo penso que també forma part del seu aprenentatge. Jo crec que hi ha tot. Hi ha famílies que fan això. No anava a internet a la biblioteca i com que no sé si tinc carnet, crec que tinc carnet, vaig donar el meu nom i vaig donar el teu. Ah, molt bé. Sí. Jo faig igual. Em pots donar el teu nom? Diu, Joan, vaig dir, no sé, jo diria, sí que tinc carnet. Diu, tens un amic que tingui? Diu, sí que tinc carnet a biblioteca. Diu, lo diria pesar-lo. Ara hi haurà DVDs que no estaran retornats mai. Bueno, que sàpigues. No fos cas que t'ho diguin, bueno, no pateixis. Si t'ho reclames... Em va dir, digue'm el nom d'un amic teu que sàpigues que vingui aquí. Diu, mira, Adrià Besalú. Ja està. Però no et pateixis que jo en tinc perquè... Si no és igual, ja està. Som tan amics i compartim tot. Te'l quedes i si ha de pagar alguna cosa ja ho pagarà. La confiança fa, ja sabem. En un mes. Vull dir que tinc temps un mes, vull dir que el durem 2 dies. I tens un mes per estalviar, por si acaso. No sé. No, això li faré. Si vols ja et deixo jo el Bueno, el Feo i el Malo. La tens, no? Vas dir? Però m'has deixat l'altra que m'has dit. Hasta que llegó su hora. Està molt bé. Aquesta sí. Vale. Bueno, jo ja l'he vist la pel·lícula, però la vaig veure allà i dic, hòstia, me l'agafo i la tornaré a veure. Sí. No, jo abans de tot això de la plataforma, que estem parlant plataformes que tenen 10 anys com a màxim. Sí, no... O podem... És dir, Netflix ja existia amb els... No sé si com el Blockbuster. Blockbuster, que era els CDs vermells, que per correu. Però allò Netflix, allò online, que dius, no cal veure el DVD, que estem parlant més de 10 anys, no? Que jo crec que el 2009 ni començaven a haver als Estats Units aquestes petites de... Vale, posa 10 anys. T'ho anava a dir, ara en parlarem. 2014, 10 anys. Sí, és que no gaire més. Jo abans del 2014, per dir alguna cosa, més o menys, jo anava a les biblioteques, la de Taialà? A Taialà, no? A Trober, i agafava, m'encanten les pel·lícules en versió original, i agafava les de Speak Up, i me les posava al reproductor DVD. Estem parlant de fa 10 anys. O en el portàtil. Que els portàtils abans tenien lectors de DVD, ara no. Doncs jo me'ls agafava i me'ls posava. Ara tinc la plataforma digital, que em connecto a Netflix. Bueno, és que clar, jo he arribat a posar estas cintes, llavors... Mira, jo diré que la primera vegada que vaig veure Netflix va ser als Estats Units, perquè jo vaig estar portant molts anys als estius adolescents als Estats Units, doncs que ja estaven en famílies i tal, jo també estava en una família, i la primera vegada va ser allà, i vaig flipar. Jo quan vaig veure que aquella família estava tots asseguts i engegava la tele i començava a sortir una llista de pel·lícules, jo flipava, i dic, i això d'on surt? I m'ho explicava, i deia, bueno, però quantes pel·lícules tenim aquí? I diu, moltes, mira, anava baixant, i clar, jo no ho havia vist mai, Adrià. O sigui, aquí encara no existia això. És que és això. Igual que el WhatsApp, jo ja el vaig veure als Estats Units abans que es fes servir aquí. Jo me recordo quan es anaven missatges pagats, que és missatges que envies pagats, exacte, i jo anava als Estats Units i veia que els meus amics americans es comunicaven amb un tipus de xat, que era un tipus de WhatsApp, i aquí no ho teníem. I jo els deia, però què és això? Nosaltres enviem missatges que cobren 15 cèntims per missatge. Exacte, 15 cèntims, i ells estaven xerrant. Il·limitat de lletres. Tot passa abans per Estats Units allà sempre. Sempre. Les modes també.
Jo crec que hauríem de parlar de pel·lícules de por, però no sé si hi ha temps. No sé. Sí, encara tenim 5 minutets. Sí? Sí? A veure, visca el cinema de terror. Altres gèneres també hi ha. Què tal la primera profecia, Joan? Ostres, el tràiler aquell del cine. El trailer pintava molt bé. El trailer, vam anar a veure la pel·li i jo vaig veure el trailer. Tu l'has vist? Tu l'has vist? No, però vaig anar al cine i clar, Ai, te'l sortia el van passar. trailer. No, però podeu fer spoilers, però igual no aniré a passar. Jo no l'he No, vist, no farem spoilers. Jo, el trailer pintava molt bé amb la cançó, Sí, sí. Jo alguna el escena. trailer s'he vist i era jo que deia, ostres. Mira, Doncs, Joan? jo la vaig anar a veure dilluns perquè a mi el cinema de terror, ja ho he dit abans, que m'encanta. Soc un apassionat del terror, però ja no hi ha res que em faci por, diguem, sinó que ja hi vas per gaudir també. Perquè hi hagi alguna cosa que em faci por, ha de ser una impacti molt. Mira, l'última vegada que vaig veure va ser un curtmetratge d'aquests que vam veure per al cinema de Blanes, que tot vaig comentar, dius, mira aquest curtmetratge que realment m'ho he passat allò, no malament, però molt tens. Però bueno, és igual, jo quan vaig veure una pel·lícula de por ja és per gaudir d'ella. Igual que quan vas a veure una pel·lícula de Rambo, tothom diu que Rambo s'ha fet molt gran, tot el que vulguis, però tu què vas a veure Rambo? A que fotre hòsties. Ja, abans tenia el meu pare, m'ho va ensenyar i sortia jo amb la olla i que feia bomba! I Ja està, vas això, que Rambo està gran, que està, sí, tertitris, tot el que vulguis, però què vas tu? Tu vas a veure que mati gent. Sí, ja saps. Una pel·lícula de por, què vas a veure? Vas a passar-t'ho bé, vas a veure sang, vas a veure moments de tensió, que sempre n'hi ha, no? Bueno, parlant d'aquesta pel·lícula, la vas anar a veure divendres, no l'aconsello. No. És llarga, 2 hores, 2 hores, és molt llarga, es fa pesada i no... I de por? No, El nivell de... No. De 1 a 10? De 1 a 10, 3. Per tant, molt bé, el tràiler és molt bo, per tant la vas anar a Un veure per premi això pel que també. ha confeccionat el Sí, trailer. Ja dic, és molt llarga, una pel·lícula de por 2 hores ha de ser una pel·lícula, ha de ser molt bon terror, ha de ser una pel·lícula molt bona de terror. Però, per exemple, ara que dèiem de terror, jo l'última que vaig veure, d'Imaginary. Ostres, aquesta em va encantar. Vale. Mare de Déu, doncs... Aquesta em va agradar moltíssim. Hi ha molta gent que diu que no, i a mi m'ha agradat molt. Aquesta em va encantar. Dolentíssima, no, perquè... No és dolentíssima. No, però és... Si aprova, és un cint raspat. És a dir, no té res. No, però perquè és que és de l'estil de... Sabeu Megan? Quina és aquella de la... Sí, home, i tant. És que és del mateix estudi. Sí, més o menys són iguals. Sí. Però la trama sempre és més o menys d'aquestes pel·lis és un nen que li passa no sé què, després hi ha un robot, després hi ha algú que dona sí. una volta que és bo i de cop gira la ment. Bueno, Gerard, és igual, l'última profecia sempre és una mateixa, vull dir, monges que... Sí, la part dolenta de això, sí. Vale, vull dir que... Però, per exemple, això que deies, aquest és de l'estudi Blumhouse, no? Sí. Que fa pel·lícules per 5 milions i rebenta amb 50 quilos. O fa producció, no? Volum. I n'ha fet de bones. Per exemple, va fer la de L'Hombre Invisible. L'última és de la... Està molt bé. Té actors de categoria, les escenes d'acció / tensió estan molt ben, però perquè mira el director qui és, el director d'Imaginary és que és un piltrafa, vull dir... Però a mi m'ha agradat. No, però a mi m'ha agradat molt. Però ja... Sí, però... Però perquè apareix a pensar i és com... No, però és xorra, és xorra la pel·lícula. És xorra, però de copte d'alguna volta a la trama que Sí, dius, però ostres... al final que no revelarem, no saps d'on ve, no saps d'on se li va l'olla, no, en cap moment... Ah, no, jo al final em vaig quedar flipant, no vaig dir això, què està passant moltes pel·lícules se li va passa de 2 a 10, diré, però al llarg de la pel·lícula... Vols que t'aconsellem pel·lícules de por bones? Aviam, si... Potser són Insidious. Insidious està bé. És boníssima. La primera, clar, és allò que és molt personal. Jo un espòs, jo anava al Festival de Sitges i et poses aquell ambient. Jo, en el gènere de terror, no m'agrada tant. A mi tampoc. Perquè som més poruc i estàs pensant, no? I jo m'agrada veure pel·lícules més històriques, de qualsevol gènere, perquè comences a analitzar. Però alguna de terror ja m'entra bé, no? La primera vam veure de Paranormal Activity, que se n'ha fet... Però la primera dius, però si és una tonteria, és molt la vànua. Però entres allò i ho mires a través de la càmera, no? I dius, ostres, podria passar-me jo al llit, és una xorrada, però a mi em va afectar. O la de Babadook. A mi em va agradar. A mi em va agradar molt. Moltíssim. No l'has vist? No, Babadook, és una australiana. Està molt bé. T'agraden els zombis? Sí. Train to Busan. Train to Busan, sí. Train to Busan.
Aquesta és boníssima. És una pel·lícula de zombis a lo asiàtic. Bueno, és el coreà, el cinema Sí, a coreà. lo asiàtico. Ui, és Està allò... patant. Sí, no, Està està... patant. Jo penso que cada fan pel·lícules més bones. Els coreans, no sé com s'ho fan, però les pel·lícules que fan... No, i les pel·lícules, sobretot d'acció coreanes, que han arribat els últims 7-8 anys, The Night Comes For Us i... Ostres, arriben amb una violència, amb una mala bava, amb una mala sang que... Bueno, jo penso que els agrada molt també el tema de zombis, perquè els zombis sí, coreans... Sí, hi ha la sèrie Kingdom, estava fins fa poc a Netflix, zombis a l'època feudal de Corea. Sí. A veure... Super ben feta. Sí, la primera temporada molt bé... L'altra ja no, però bueno... Ja no tant, com mires moltes coses. La primera de Kingdom et porta a les primeres de Walking Dead. Dius, ostres, està ben fet, té una història, després ja va pel mal camí. Però dius, home, aquest terror zombi està molt bé. Bueno, és com moltes pel·lícules, per exemple, la que diem, la Insidious és molt bona, la primera, a partir de la primera ja... Ja fa la fàbrica de produir. Viuen de la renta, de les primeres pel·lícules, vull dir que com moltes, no? I en el cas de terror, què em passa? Que jo, per mi mateix, jo crec que n'he vist moltes, ell n'ha vist més. Però si és una pel·lícula, ha de ser molt novedosa, o l'altre dia ho parlàvem amb els de la Cocollona, els que s'ho estan currant més són els novells, els que s'han empapat de moltes pel·lícules de terror i després fan la seva, que fan coses originals, que després venen de Hollywood i els fitxen i els hi posen diners. Però aquests de fàbriques de fer de terror ja som una mica immunes, en el meu cas, no? Jo, clar, i és que de por m'agraden molt lleugeres, allò que siguin... Un toc. Que tingui allò 4 sustos... Has vist Teddy's Bear? Teddy's Bear? Aquella dels ositos que viuen d'una pizzeria que la tanquen i a dins... No, allò... Five Nights at Freddy's. Aquesta, jo de Teddy's Bear no. No l'he vist, però sé que va perquè està fent... L'has vist tu? No, no l'he vist. A mi m'ha agradat. Sí? Sí. Ostres, la gent la crítica era que era molt cutre. Sí. És cutre, però dius, mira... Entres al joc, moltes pel·lis de Sitges ja entres al joc, perquè estan fetes amb 4 xavos. Però a les pel·lícules de Hollywood jo em trobo una mica immuna. És a dir, per exemple, aquesta de Babadook t'agafa perquè no te l'esperes. Però clar, aquesta Babadook és una independent australiana, no segueix el model d'Insidious. Clar. Continuem amb el cinema asiàtic, The Ring. Exacte. The Ring, l'has vist? Sí, l'Aro, sí. Home, sí, la del Bous. Aquesta... No l'he vista, però el que sí que he vist és Scary Movie. Que ja l'esqueix. La versió cutre és... En sèrio que veus aquestes coses? No. Et talla. Veia Scary Movie, però quan era més petit... Jo crec que la referència allà, perquè vaig veure un tall de l'Aro, però mai me l'he acabat. Doncs mira-la. És terror no bo, Si mires la primera de Ringo, allò sol a casa... Et cagaràs, Bueno, doncs no farem sol a casa, gràcies pel consell. I potser estaràs d'acord amb mi. Ara potser fa temps que no fan pel·lícules com aquestes dels que estem parlant ara. The Ring, Insidious... Home, clar, però Insidious no té molts anys. I és el director de So. Sí. Clar, poder aquest ho va fent... No? Per exemple, el So ha arribat a la 11è capítol ja, no? 12è, clar, la primera el So no s'aguantava, ara no. Jo crec que cada X temps, però clar, inventar la nova fórmula del terror és que és molt difícil. Què faràs de novedós? I els directors o guionistes haurien de saber parar. No? Correcte, exacte. No, parar. Ostres, però és que són pel·lícules molt barates i donen molt. Parar. Sí, clar. A veure, So 1, So 2, So 3, s'ha acabat. Ja està, hem acabat. I nois, per acabar amb el debat, que ens hem desviat, però bueno, està guai, és la gràcia del debat, perquè així bueno, és que clar, el cinema és això. Em vas per les branques. Doncs, com a conclusió del debat, quin creieu que és l'efecte més positiu que pot tenir aquestes vagues de guionistes que estan havent? Més o menys ja ho heu dit, però... Home, si és guionistes i a vegades quan hi ha les vagues d'actors i actors que ens pensem que són Brad Pitt i companyia i aquests no, els seus sous no varien, no? Són els actors de repartiment, els extras aquests... Jo crec que si és un millor repartiment dels beneficis que n'hi ha, més justos, jo crec que si es fa per això i s'aconsegueixen, jo ho trobo bé. Estic totalment d'acord, I jo aquí també podríem parlar
dels actors i actrius de doblatge. Però, bueno, esclar, això és un altre... Potser hauríem de fer més programes. Hauríem de fer més programes. Perquè, a veure, sí que jo crec que, com tothom vol guanyar el que ell creu, aquella persona creu que es mereix. No? Vull dir que la nostra feina, doncs, sempre pensem, potser no guanyem doncs, realment el que nosaltres mereixem, i suposo que això passa amb els actors, actrius, guionistes, molta gent que cada dia doncs, avui va estar al carrer doncs, defensant els seus drets, no, diguem. Doncs això passa a tot arreu. Ara pensem en actors o guionistes, no? Que són parts importants, però a vegades maquilladors, maquilladores, alguns que aguanten el micro, grues... No creiem que estan ben pagats com Brad Pitt. Suposo que treballen amb Tarantino, sí, no? Però en general, home, un millor repartiment més equitatiu. Vam parlar, per exemple, amb la Núria Mediavilla, que és de les millors actrius de doblatge que jo crec que en aquests moments n'hi ha molts, però és una de les molt bones. I jo crec que aquesta gent també té la feina que fan, doncs no està valorada com realment crec que hauria d'estar, no? I la gent no els coneix com un Brad Pitt o com una Cate Blanchett, perquè estan més amagats, no, també, i els seus sous no són com els nostres. Vull dir, ell ho va dir, vull dir que no són sous grans, molt i molt grans, no? Per tant, jo crec que tothom, bueno, això és una cosa molt... No sé. Sí, és una manera de fer pressió i per aconseguir... Sobretot quan s'incorporen noves tecnologies, no? Perquè tot això, quan no hi havia les plataformes, no passava res. No? Hi havia altres tipus de... I ara amb noves tecnologies s'han d'actualitzar. És el que crec. I bueno, que molts actors també viuen del seu catxer, diguem, una mica, no? Perquè trobem actors o actrius que en el seu temps van ser molt bons i que avui en dia diem que són molt potents, que ja tenen una edat i que veus que s'han acomodat, no? Acomodat i està allà per cobrar el xec. Exacte, que surten 3 minuts en una pel·lícula i potser guanyen més que un actor d'aquests doncs, que comença fa poc, no? I dius, bueno... Sí. Que això. Doncs, nois, moltes gràcies per venir a la Meseta. És un plaer. Esteu convidats a tornar a venir quan vulgueu, que al cinema hi ha tema per treure. Exacte. I que esperem que us hagi agradat molt. Bueno, esperem. L'Àritz havia de venir, però ha tingut un problema per venir. Llavors, de moment he estat jo sol. I suposo que el següent programa ja el tindrem una altra vegada. Però, si no, Àritz, millora-te. Exacte, millora't. Doncs moltes gràcies per venir, nois. Gerard, moltes gràcies per convidar-nos, ha estat un plaer i segur que tornem, 2 horetes que han passat volant. Doncs sí. Doncs ens veiem i recordeu que nosaltres fem el programa els divendres de 8 a 9 i ells el fan els dijous de 8 a 9. Llavors, de 8 a 9... De 8 a 9 ja... A partir de les 8. A partir de les 8. De fet, és d'altres coses que també ens han fotut bronca. Ara heu de dir a partir de les 8, No podem dir de 8 a 9 perquè se'ns allarga. I si vols comentar alguna cosa a les xarxes, doncs aprofita. Ara feu promo. Mira, aquí la promo. Fem la promo, va. Podeu seguir el CTArt a Instagram, que tenim molts i molts seguidors ja. El CTArt, _Radio Sarrià, el 7 en número. Doncs ens ho esperem i trobareu tota la informació que vulgueu. Això del 7 en número sembla rotllo, jo què sé, com l'eslògan de la conta, el CTArt / Radio Sarrià, el 7 en número. Sí, a vegades a l'hora de dir-ho, el CTArt, el 7 en número, i jo baix, doncs sí, és divertit. I també sortegem al cinema i moltes cosetes, als esdeveniments, productes, merchandising i... Els de Cocollona van dir que es portarien camisetes també per sortejar. Bueno, fem cosetes i crec que per animar la gent també que es connecti amb nosaltres i... Doncs a seguir-los a Instagram, que ho estan dient molt políticament correcte, jo us ho dic més bordes. Seguir-nos a Instagram. Us agrada el cinema? A Instagram. De fet, si heu vist tota l'entrevista i heu arribat fins aquí, per algú és. Home, com a mínim. I seguiu sobretot, enhorabona pel teu programa perquè
Ens està agradant molt, no ens ho pensàvem, Home. I va molt a Bueno, pena. No, jo pensava venir com a convidat, és molt xulo. No, de fet vau ser els primers que us ho vam dir, que vam tenir aquell programa que hi havia, i va ser jo al febrer i ja ho hem aplaçat ara. Doncs molt bé. Doncs moltes gràcies per venir i ens veiem en el proper programa, com sempre diem aquí, que és com el del 7 en número, la setmana que ve, no l'altra. Ens veiem aviat. Adeu! Adeu! Si alguien me preguntara que si tengo algún vicio, mi vicio es ver tu cara cuando el pelo te acaricio. Y si algún día me mudara, sería pa' tu edificio, pa' estar más cerca de tu boca, pa' que hagamos cositas locas. Yeah. Pa' comernos hasta el alma, no me basta con la piel, pa' dormir contigo como si fuera tu perro fiel. La belleza va por dentro, eso es lo que siempre escuché, y por eso es que por dentro yo te quiero conocer. Pa' comernos hasta el alma, no me basta con la piel, pa' dormir contigo como si fuera tu perro fiel. La belleza va por dentro, eso es lo que siempre escuché, y por eso es que por dentro yo te quiero. Parece que tiene buena suerte, está lista la mesa pa' comerte. Vengo reservada, déjame sin nada. Pruébalo, muérdelo y luego dime a qué te sabe. Búbalo, pa' los dos, como yo por dentro suave. Pruébalo, muérdelo y luego dime a qué te sabe. Búbalo, pa' los dos, esto no acaba hasta que acabe. Pa' comernos hasta el alma, no me basta con la piel. Yo duermo contigo si tú quieres ser mi perro fiel. La belleza va por dentro, es lo que siempre escuché, y es por eso que por dentro tú me quieres conocer. Pa' comernos hasta el alma, no me basta con la piel, pa' dormir contigo como si fuera tu perro fiel. La belleza va por dentro, eso es lo que siempre escuché, y por eso es que por dentro yo te quiero conocer. Temperatura, lo que me sube cuando estamos en una. Tú nadie habla, no cabe duda que le roba el corazón a esa chula. Pruébalo, muérdelo